aquest any he publicat el meu llibre La llegenda de Chedaviti, el qual ja estava amagada en el calaix des de fa 7 anys que l'acabi. La història la comencí a principis de l'ESO, junt amb un amic, començàvem a crear les criatures fantàstiques que apareixen en el llibre, i és el que destaca el llibre. Començàrem a parodiar moltes extremitats, les cares, les veus, dins de la nostra imaginació, i a partir dels 12 anys comencé a escriure la història. 13-14 anys m'acabí l'història, fins als 15. Des de ben joveneta a mi m'agradava escriure, el fet de també veure al millor a gent, professors que havien publicat, a gent que havia aconseguit ser escritora, i comencé a informar-me un poquet i a seguir un poquet els passos, buscar editorials i provar sort enviant el manuscrit de Chedaviti. Varen fer la presentació, la veritat és que se comportaven molt bé el poble i de tot, perquè la situació aquesta del Covid era un poc ambigu fer la presentació per el tema de l'aforo, per el tema de les distàncies i de tot, però finalment es pogué fer gràcies al poble en donar l'oportunitat de fer-lo en l'Ajuntament, que en un principi era el meu lloc escollit i preferit. És un plaer estar aquí presentant el meu llibre, La llegenda de Chedaviti, perquè sempre ha sigut un somni per a mi poder donar l'oportunitat i tindre l'oportunitat de que la gent em visca. El fet de que et publiquen el llibre et ha obrit totes les portes, perquè t'adones compte de que és possible, i la veritat és que sempre estic escrivint una cosa o una altra, i moltes històries, algunes més de carinyo, uns altres en menys, però sí que vull seguir publicant. Tot el que considere d'estima, que he escrit i que m'agrade, n'hi ha que provar a enviar-ho a editorials. Sempre no n'hi ha que rendir-se, ni quedar-se amagat, ni res, perquè mai es sap si et podran publicar o no. La inspiració de la trama sorgís quan era xicoteta, sobre els 10 anys, en companyia de meu cosí i un amic meu. Benaguasil és el meu poble de tota la vida. M'he criat així, vaig néixer pràcticament així. I li tinc molta estima en el fet de Chedaviti també, perquè la història de Chedaviti va començar al col·legi de l'Assumpció de Nostra Senyora. Els professors, l'ambient, me va fer sentir lo suficient còmoda com per a poder escriure, i per exemple els professors del mateix col·legi, un part d'ells van llegir els primers capítols del llibre en ell. La veritat és que la proximitat en els teus veïns, del mateix alcalde, de qui siga, sempre t'inspira a no tancar-te les portes, al contrari. Sempre queda millor en el Sambori o en Chedaviti o en alguna cosa que t'inspira a seguir en el teu somni. La veritat és que sempre m'han apoyat en tots els sentits. Ha sigut un plaer poder fer l'entrevista i donar-me aquesta oportunitat d'arribar a la gent que encara no sabia de la publicació del meu llibre. I des d'ací vos invito a tots a comprar-lo, a llegir-lo i a donar-me la vostra opinió i aventurar-se en el gran territori que és Chedaviti.